Bon dia a tots i a totes. Anem a començar esta convocatòria extraordinària del ple d'avui, dia de desembre. El primer punt de l'ordre del dia és l'aprovació del pressupost de 2022. Algun regidor o regidora vol intervindre? Senyor Beltrán, té vostè la paraula. Recorde que els temps són els mateixos que fiquem sempre per al pressupost, que és el doble que el dels ordinaris, 10 minuts i 6 minuts per a la segona intervenció. Moltes gràcies, senyora alcaldessa, i bona vesprada a totes i a tots. Anem a parlar del pressupost de l'Ajuntament d'Almassora per l'any 2022. És una ferramenta fonamental de gestió durant tot l'any 2022 i és una eina bàsica. L'equip de govern es presenta un pressupost que ascendís a la quantitat de 43 milions d'euros, uns 8 milions d'euros més que l'any 2021, un pressupost en el qual s'equilibren els ingressos i les despeses per ajustar-se al màxim a la realitat per a un bon funcionament econòmic d'aquest Ajuntament. A més, s'inclou al pressupost l'estat de previsions d'ingressos i despeses de la residència municipal de la tercera edat per un import de 1.600.000 euros. Els informes d'intervenció són positius, donat que es compleix la regla de la despesa i el compliment de l'estabilitat pressupostària. Respecte als ingressos, es calculen en base a la previsió dels reconeguts nets i s'ha inclòs un fons de contingència per a la partida de despeses amb un import de 146.000 euros, més o menys igual que el que n'hi havia el 2021, per poder fer front a aquestes possibles fluctuacions de la tesoreria municipal. L'anàlisi dels ingressos es mostra un augment d'estos respecte al 2021, tant en impostos directes com indirectes, taxes i altres ingressos. I tot això és per la millora econòmica prevista després del temps de pandèmia de la Covid-19. Els impostos directes i els indirectes augmenten passant de 10 milions i mig d'euros del 2021 a 11 milions i mig d'euros al 2022. 100 milions d'euros d'IBI urbà, 600.000 euros de rústica, 850.000 euros de plusvalua i 1.750.000 euros d'impost de circulació de vehicles i 1.450.000 euros d'IAE i 500.000 euros d'impostos directes com el ICIO, un increment de més d'1 milió d'euros respecte a l'any anterior. Les taxes i altres ingressos es mantenen en uns números pareguts a l'any anterior, una quantitat de 3.600.000 euros, que sembla a l'any 2021. Les transferències corrents augmenten vora 480.000 euros, més passant de 9.679.000 euros al 2021 a 10.160.000 euros al 2022. Tot i això són diners destinats a les subvencions, per a serveis socials, per a programes d'ocupació, com Et Formem, tallers d'ocupació, com l'Empujo, l'Ecovid. D'ingressos patrimonials està el cànon de l'aigua per un import de 440.000 euros i la quantitat més destacable apareix en les transferències de capital, gràcies a les aportacions d'altres administracions com són la Generalitat Valenciana, la Diputació de Castelló i els fons europeus FEDER, que arriben a la xifra de 12.980.000 euros, quasi 13 milions d'euros i són quasi 5 milions d'euros més que el 2021. Projectes com l'edificant o la construcció del col·legi Ambaixador Beltrán amb 4 milions i mig d'euros, la construcció del col·legi Santa Quitèria amb 1.600.000 euros, els 3.320.000 euros de l'IES Álvaro Falomir, la reforma del Cardenal Cisneros per un import de 537.000 euros, es farà en realitat al 2022 gràcies al pacte del Botànic on governa Compromís. Vora 10 milions d'euros destinat a la construcció i remodelació de centres educatius d'Almassora gràcies a la Conselleria d'Educació gestionada pel conseller de Compromís, Vicent Marsà. Altres aportacions de la Generalitat Valenciana són els 300.000 euros per la remodelació de la nova comissaria de policia, ubicada al carrer Indústria, que costarà 579.000 euros, gestions que van presentar Compromís en l'anterior legislatura i que ara es faran realitat al 2022. O els 140.000 euros per a les actuacions previstes als nostres polígons industrials. Respecte al finançament europeu, rebem 2.200.000 euros dels fons FEDER per als projectes que es justificaran al 2022. Molts d'ells posposats de l'any 2021.
La Diputació de Castelló subvencionarà 105.000 euros del Mirador de Santa Quitèria, 105.000 euros d'espais de millores d'accessos als polígons de Ramonet. I sí que lamentem és el que sols utilitzaran per a inversions del 2022 la quantitat de 403.000 euros de fons propis. Han de demanar també un préstec de 2.487.000 euros, que ja van demanar un altre, el 2021 de 2.700.000, i passen 1.870.000 euros al 2022 com a remanents de tesoreria o préstec del 2021 que no han utilitzat, per fer front a aquestes inversions marcades per Europa per als projectes EDUSI. En aquest nou préstec pagaran 972.000 euros per la compra dels terrenys de la pantalla verda, un projecte valorat en 1.455.000 euros, dels que 33.000 euros són finançats per fons FEDER, 972.000 euros per préstec i 450.000 euros d'aixos romanents de tesoreria o préstec que ve del 2021 i que no han utilitzat. També pagaran del nou préstec 447.000 euros de la meitat de la millora del grup de Corell, 192.000 euros de la meitat de la millora del grup de Fàtima, 140.000 euros de la millora del grup del Pius 12, 30.000 euros de la tercera fase de la Vila, 280.000 euros de l'obertura de l'Avinguda Mediterrània. Un projecte total valorat en 340.000 euros, des que 280.000 euros són del préstec del 2022, més 60.000 euros de romanents d'eixa tresoreria o préstec del 2021 que no utilitzaran. 350.000 euros de l'Avinguda Castelló, un projecte valorat en 637.000 euros i des que 268.000 euros són finançats del fons FEDER, 350.000 del préstec 2022 i 20.000 d'aixos romanents o préstec no utilitzat del 21 i 75.000 euros del parc urbà de l'Avinguda José Ortiz, un projecte de 150.000 euros finançats en 75.000 euros pel fons FEDER i 75.000 euros per préstec del 2022. A banda dels 2.487.000 euros de préstec que han de demanar, també els han ingressat el préstec demanat al 2021 amb un import de 2 milions d'euros i que finançaran les inversions afectades com són els 112.000 euros del trinquet, 82.000 euros del passeig fora riu, 50.000 euros de la caseta del Torrelló i 135.000 euros de la Vila fase 2. La reforma d'ampliació de l'auditori de Boqueres, que la finançaran de 80.000 euros d'aquest préstec del 2021 que no l'han utilitzat. O l'anell de fibra, que també ve del 2021 d'aquest préstec en 110.000 euros. Per a la millora de la mobilitat ciclista, 57.000 euros de romanents de préstec del 2021, al que nosaltres hem proposat incrementar en 30.000 euros per fer un tram de carril bici des del carrer 9 d'octubre fins al circuit BMX, o 60.000 euros més per completar aquest anell de carril bici per enllaçar-lo amb els polígons, però no ho han tingut en compte en aquest pressupost. Encara que sí que ens han comentat que se comprometen a dotar-lo posteriorment en romanents de tesoreria durant l'any 2022. Aquest circuit BMX pressupostat en 210.000 euros, finançat en 105.000 euros de FEDER i 105.000 euros d'aquest préstec del 2021 que han passat o passaran aquests diners al 2022. També els 65.000 euros de romanents d'aquest préstec per a corbes del camí Benafeli, on 110.000 euros de prolongació del carrer Alqueries que el van fer una modificació de crèdit i no l'han utilitzat. Respecte a les despeses, hi ha un increment de la partida de personal amb un cost de 11.600.000 euros, uns 6.000 euros més que el 2021, donat per l'increment de 9 places de serveis socials en compliment a la llei 3/2019 de la Conselleria de Polítiques Inclusives i la reestructuració d'altres. En referència a la partida de despeses corrents, la xifra en 10.209.000 euros, uns 678.000 euros més que el 2021, per a la millora del contracte de jardineria i esports, a més de l'increment de la partida de despeses. Les despeses financeres són de 59.000 euros. S'han reduït donat el baix interès del préstec o interès zero. Jo tampoc. Respecte a les transferències corrents, uns 2.956.000 euros,
on s'inclouen les subvencions nominatives, les ajudes d'emergència, les PEI, per l'import de 300.000 euros i les transferències de la residència d'Altesada per un import d'1.600.000 euros. En comparació a l'any passat, el total de transferències corrents s'ha reduït en 88.000 euros i justament aquesta partida és la que devia augmentar-se, donat que aquestes són les ajudes socials que dinamitzen l'economia local i protegeixen més els més desafavorits. Per al fons de contingència s'utilitza per cobrir les despeses inesperades del 2022. Destinen 146.000 euros, una quantitat molt menuda per a un pressupost tan elevat. Les inversions de 2020 van ser de 5.280.000 euros, les que no han arribat a executar ni la meitat. Ha consumit el seu temps. El 2021 van ser de 11.150.000 euros i el pressupost ara de 7 milions d'euros, una quantitat històrica que esperem que facin realitat durant aquest any. Gràcies. Gràcies a vostè. Senyor Claramonte, té vostè la paraula. Sí, gràcies, senyora alcaldessa. I, bueno, aprofitant que m'imagino que el pleno dels pressupostos serà un dels plenos que a través de YouTube pot ser un dels més vistos per la gent que li pugui interessar, aprofitaré per dir que l'any passat començava la meva intervenció com a portaveu del grup municipal popular en el plenari dels pressupostos de 2021, recordant a tots els que ho han passat mal en aquesta pandèmia, als difunts, a malalts i a professionals que s'han dedicat en cos i ànima a pal·liar els efectes d'esta malaltia. I enguany voldria repetir el record i la consideració d'aquest grup, però a més voldríem fer una crida a la responsabilitat i a la diligència de tots els veïns del poble, ja que ens trobem, i sense ser massa alarmista, en una situació molt lluny de la desitjada. I bueno, ja entrant en matèria de lo que és el pleno que ens ocupa, me fa molta gràcia sentir, ho he sentit en els plenaris, allò de 43 milions i que equilibra les despeses i els ingressos. És que, bueno, si no estiguin equilibrades, jo penso que no s'haguera fet ni la primera comissió informativa, evidentment, i no estaríem discutint o plantejant algun debat sobre els pressupostos de l'any següent. Bueno, conforme es dia, també l'any anterior vaig descriure una seqüència de reunions i de fetges, totes anteriors a la comissió informativa de pressupostos, una seqüència de reunions que vam agrair i vam qualificar de positiva per a poder aportar propostes de cadascú dels grups polítics que conformen el plenari d'aquest Ajuntament. Enguany també els han presentat propostes, si bé de forma diferent, totalment diferent a la que van presentar en l'any anterior. Els hem presentat una sèrie d'iniciatives, entenem que en positiu, perseverant en peticions anteriorment presentades ja en el 2020 per als pressupostos de l'any 2021 i totes elles entenem que sense magnificències ni sense grans pretensions, factibles, assumibles i realistes. Factibles perquè són possibles en quant a dotació econòmica i per a grans inversions futures l'únic que demanem és la confecció de projectes per a construir a posteriori. I entre elles, per exemple, buscar una solució a l'acumulació d'aigües del camí Benafelí, necessita ja una solució definitiva, la bidireccionalitat entre el centre empresarial La Plana i la ciutat del transport, petició que ja vam fer també l'any passat, i que donaria permeabilitat a aquesta línia de comunicació, evitant quilòmetres i quilòmetres de tràfic pesat per carreteres secundàries i cremar combustible de vehicles pesats de forma totalment innecessària. Pensem que la redacció d'aquests dos projectes podrien marcar-se i tindre cabuda dins del contracte marc per a projectes d'arquitectura i d'enginyeria que vam aprovar recentment en este saló de plenos. Pensem que assumibles, per un costat, per necessàries, com el manteniment dels camins rurals i assumibles per al muntant de les inversions, que en ningú cas són imports exagerats. I, per exemple, me referiria a la millora de l'ambulatori de la platja o al lloguer d'un mòdul prefabricat per a separar malalts Covid i no Covid, que era el que ens traslladaven les autoritats sanitàries provincials, ambulatori que està tancat des de fa 2 anys i que en anys anteriors s'ha vist la seva atenció reduïda. També plantegem el tema de la il·luminació del camí del pas peatonal, camí peatonal, senda peatonal, com vulguin dir-li, de la CV 183. Recentment la Generalitat va fer obres per a plantar arbres de sombra i vostès es van preguntar en la comissió corresponent, a preguntes nostres,
no coneixien ni que les estaven fent i hauria sigut un bon moment per aprofitar les mateixes hores i completar la il·luminació d'este passeig peatonal. També es demanàvem un sistema de gravació de les comissions informatives. Pensem que a aquestes altures de l'any 2021 creiem que hi ha solucions adequades per acabar una transcripció manual de lo que es parla en les comissions, dedicant-se els tècnics a assessorar i, si és necessari, i no a prendre apunts que després resulten excessivament escuetos i que solen no recollir el sentit de les intervencions. I també es dia que realistes, perquè totes les propostes que són fruit d'escoltar els veïns, hi ha diferents col·lectius socials, com a agricultors, com a professionals del comerç i com a empresaris. Tampoc les enumeraré totes, me costa no res fer-ho i així la gent tindrà constància d'elles en la gravació al plenari i reprenc aquesta enumeració. En primer lloc, les obres de millora de l'ambulatori de la platja. En segon lloc, conveniar la neteja de les escorrenties per a que l'aigua del terme arribi com té que arribar als col·lectors de la platja. Les estacions de bombers treballen conforme tenen que treballar. Redactar un projecte per a solucionar l'acumulació d'aigua al pas del camí Benafelí. Il·luminar el pas peatonal de la CV 183. El sistema de gravació, dotar d'un sistema de gravació de les comissions informatives. El manteniment de diferents camins rurals, el camí real i el seu encreuament en el camí La Raya. La travessia Sant Antoni, recentment ja ho vam plantejar també en un plenari, i des de l'any 2017 que vam aprovar en este saló de plenaris una proposta, una moció del grup municipal popular per a reparar les cunetes del camí Esclots i del camí Benafelí. També redactar un projecte per a unir el polígono, com ja es dia, en el centre empresarial Alpana en la ciutat del transport de Castelló. També canviar, i sobretot per risc de lesions, la gespa del camp de futbol de José Manuel Pesudo. Per cert, i volia comentar-los que un membre de l'actual govern no només va prometre el canvi d'este gespes, sinó que va prometre a més que se construiria un camp de futbol adjacent, un camp de futbol 11 adjacent al camp de futbol José Manuel Pesudo, però bueno, tot això està marcat dins d'una promesa electoral de l'any 2019 i entenen que bueno, de les promeses als fets hi ha una distància considerable. I en últim lloc, i crec que més important, seria incrementar el pla d'ocupació en 150.000 euros. I bueno, pense que no és baladí que els dos grups de l'oposició a este govern d'Esquerres i de Progrés, conformat per Ciudadanos i PSOE, demanem els dos a la vegada que es dupliqui el pla d'ocupació que vostès plantegen. Algo més de 1.800 almassorins, xifres oficials de novembre de 2021, continuen patint el problema de l'atur, però tots coneixem de la precària situació d'un major número de persones incloses en ERTES, incloses en ERES o incloses en altres figures administratives que emmascaren la seva situació real, per lo que pensem que una major dotació pressupostària podria ajudar a pal·liar el problema d'una forma més ampla. A part de les nostres propostes, com sempre en cada pressupost veiem partides necessàries i inaplaçables, però altres totalment innecessàries en les circumstàncies actuals. Pensem que en aquests moments no tenen cabuda, però com no podem discriminar, i així ho dia també l'alcaldessa en plenaris quan era oposició, com no podem discriminar, tenim que votar la totalitat de la seva previsió d'ingressos i despeses per a 2022. Miren, per a un grup que està en oposició però que té vocació de govern, el no votar en contra en un pressupost suposa un vot de confiança per als que governen. En 2018, al pressupost de 2019, van votar a favor. I en el 2020, per als pressupostos del 21, ens vam abstindre. En els últims 3 anys no els hem votat en contra en 2 ocasions, en 2 dels últims pressupostos, esperant que demostraren l'eficàcia necessària en la gestió municipal. Per altre costat, en 2020 vam encetar un camí de conversacions prèvies a la comissió i al pleno d'aprovació de pressupostos molt interessant, i així ens ho van traslladar en el seu moment, interessant i positiva. Ara el camí ha sigut molt diferent i la seqüència d'encontres de 2020 no ha tingut continuïtat en 2021. Només una reunió de portaveus, això sí, en foto inclosa, No crec que n'hi hagi moltes juntes de portaveus on s'entre a fer fotos i només dona que pensar que han volgut vendre una imatge de consens, d'integració i de transparència que està molt lluny de la realitat. Ara comprovem que en 2020 es va promoure un escenari obligat per el Covid i no per ser una iniciativa com les que en anterioritat vostès demanaven de consens per als pressupostos. Ara, o bé no els convé, o no han volgut fer-ho, bueno, vostès sabran.
Per als números de 2022, per a una de les propostes més importants de l'Ajuntament, si no la més important dins de l'any, tindran el vot que vostès han buscat tindre del grup municipal popular, el vot que vostès han volgut tindre, i este no serà altre que el votar en contra. Gràcies, senyor Claramonte. Senyor Moyà, té vostè la paraula. Moltes gràcies, senyora alcaldessa. Pues bé, avui presentem el tercer pressupost de l'equip de govern, sortit del Pacte de la Vila entre PSOE i Ciudadanos, un acord que té com a prioritat fonamental la recuperació econòmica del nostre poble tras anys de pandèmia. Ho sé molt que el Partit Popular pues, no se sume a este pressupost. En este equip de govern tenim molt clar que darrere les xifres i les partides es troben les persones, i per això cada euro d'aquest pressupost va destinat a la vida d'un veí o una veïna del nostre poble. Els polítics elaborem els números, però són els ciutadans els que es diuen en què volen que els invertim. Pressupostar és, per tant, fer política en majúscules, passant de les paraules als fets, de les declaracions als projectes concrets i de les idees a les realitats palpables per als ciutadans. El pressupost d'enguany ascendirà a 43.359.000 euros, un augment d'un 23% respecte al de l'any 2021. Estem davant d'un pressupost històric, ambiciós, expansiu i sobretot inversor, amb l'objectiu clar de fomentar l'activitat econòmica, donat que estem obligats a recuperar tot el que vam perdre per la pandèmia del Covid, apostant per la creació de llocs de treball que pal·lien lo possible la conseqüència de la pandèmia. Aquest pressupost l'hem dividit en tres eixos o objectius. El primer i fonamental era no augmentar els impostos, i per tercer any consecutiu hem congelat els impostos i hem mantès invariables el conjunt dels tributs i taxes municipals. Ho van dir i ho hem fet. És la nostra paraula i la nostra forma d'entendre la política. Continuant també a la bonificació de les terrasses per a la instal·lació de terrasses en la via pública, i com a novetat pues, aplicarem una bonificació de l'IAE per a aquelles empreses locals que aposten per la implementació d'energies renovables en les seues empreses. Si important no era augmentar els impostos, només important és la inversió, i és el nostre segon objectiu d'aquest pressupost. Aquestes inversions en projectes i obres per valor de 17,7 milions d'euros suposen aproximadament més d'un 40% del pressupost general de l'Ajuntament. Aquestes obres i projectes són necessaris per a millorar la qualitat de vida en el nostre poble, que faran possible la reactivació econòmica, social, fomentar l'activitat econòmica i sobretot promoure el més important, l'ocupació, creant nous llocs de treball. Anem cap a una transformació d'Almassora a l'acabar la legislatura amb projectes que marcaran els pròxims anys o dècades. Evidentment al Partit Popular això no li interessa. En tercer objectiu d'aquest pressupost són les polítiques socials. La formació, l'ocupació, destinarem quasi 5 milions d'euros per a millorar el benestar de la nostra societat. L'augment de gastos del pressupost ve donat per l'augment del capítol 1 de personal en 700.000 euros, sobretot per la creació de les 9 places en serveis socials. El capítol 2 de gasto va augmentar en 670.000 euros, en el qual se repleguen 310.000 euros per a replegar i tractament de la basura, 250.000 euros amb el contracte de la jardineria, 134.000 en festes, 480.000 euros en contractes de gestió d'esports i 6,6 milions d'euros d'inversions, a més 320.000 euros d'interessos de préstecs. Volem ressaltar que aquest augment dels ingressos se fa sense augmentar a costa d'incrementar la pressió fiscal sobre els ciutadans, sinó que va pujada principalment lligada a la millor activitat econòmica i a l'augment de les transferències de l'Estat, de la Comunitat Valenciana, de la Diputació, del contracte de FACSA i un préstec de 2.487.000 euros. Què millor manera que reactivar l'economia que estos 37 projectes d'inversió d'obra pública que ascendissin a 7 milions d'euros, dels quals 11 projectes ja estan en execució per valor de 8 milions d'euros aproximadament. 7 projectes esperen ja en el Departament de Contratació per una vegada aprovem el pressupost poder licitar-los, i 9 projectes ja estan ja en redacció gràcies a l'acord marc que vam firmar l'any 2020 i que tant va ser criticat per el Partit Popular. Els 17,7 milions d'euros destinem 10 milions als projectes financiats per la Conselleria d'Educació per complir amb les obligacions del pla edificant. Les col·leges Ambaixador Beltrán i Santa Quitella ja estan en marxa i els tècnics municipals segueixen treballant en la redacció de l'Institut Álvaro Falomir.
i estem a l'espera d'adjudicar la redacció del projecte de la reforma del Col·legi Cardenal Cisneros. Els projectes financiats amb fons europeus ascendiran a 4,4 milions d'euros, dels quals ja estan executant-se 4 o 5 projectes, poden ser el centre juvenil de Boqueres, la reforma del casal jove, la segona fase de la vila, el trinquet, que es començaran les obres este dimecres, i la renovació del carrer Sant Jaume, que ja pràcticament ja està finalitzada. Altres obres, com la millora de la mobilitat de la plaça Botànica al Duc, les inversions en el millora dels polígons i la nova comissaria també estan en marxa. Projectes com la renovació del menjar públic de la playa, el Circuit BMX, l'anell de fibra, la prolongació del carrer Alqueries, la reparació de les goteres del pavelló, les obres de la millora integral de Corell i el Pio12 esperen l'aprovació del pressupost per a poder ser licitades. Evidentment tenim molts projectes que estan en fase de redacció i esperem dins del primer semestre de l'any poder licitar-los. Evidentment, la gran quantitat de projectes pressupostats fa que tinguin la necessitat d'externalitzar la redacció dels projectes, com és la mobilitat de l'Avenida Castelló, la reforma dels locals de Fàtima, de 2 locals de Fàtima, els treballs d'apertura de la Mediterrània, això serà possible per acord marc firmat en l'any 2020. En resum, inversions que arribaran a tots els indrets del poble, des de Fàtima, 2.500.000, Corell, Boqueres, 4.600.000 euros, en la vila 1 milió d'euros, la zona de Botànic 4.600.000 euros, als polígons industrials 800.000 euros, a la playa 2.200.000 euros i en Santa Quiteria 166.000 euros. Sens dubte, 16 milions d'euros per a cohesionar els barris amb el poble. Però, evidentment, el Partit Popular no se suma. Són inversions, obres que transformen la ciutat i milloren el benestar dels nostres veïns, al mateix temps que contribueixen a reactivar Almassora, generant llocs de treball, ajudant a pal·liar els efectes de la crisi sanitària. Important la inversió, però com també és important el que és la formació per a intentar la inserció en el mercat laboral, a més de contractar a persones aturades al nostre poble. Este equip de govern ha apostat per sol·licitar subvencions per als programes Et Formem, Taller d'Ocupació, Encorp, Empujo, Ecovid, que han facilitat a fecha d'avui la contractació de 75 persones que estaven a l'atur amb un contracte d'un any per la formació i la integració en el món laboral. Continuarem, evidentment, en la contractació de peons agrícoles i mantindrem el pla d'ocupació local amb una dotació de 150.000 euros. Però la gran diferència és que aquest equip de govern enguany destinarà 1,6 milions d'euros, 200.000 euros més que l'any passat de partida, a polítiques de formació i d'ocupació. Continuant en polítiques socials, hem comentat antes, ampliar la plantilla en 9 treballadors en serveis socials per una quantitat de 554.000 euros, incorporant assessors, 3 psicòlegs, 2 treballadors socials, educadors, un tècnic d'integració social i un promotor d'igualtat. Aquest esforç suposarà un creixement històric de la plantilla i permetrà donar l'atenció necessària per poder millorar l'assistència i ser un element bàsic de cohesió i igualtat d'oportunitats per a tots. I amb la voluntat de seguir impulsant les accions de promoure la lluita contra la pobresa, mantindrem els 300.000 euros en ajudes PEIs i seran augmentades si en algun moment fora necessari. A l'altra banda, cada les polítiques socials, seguirem mantenint aquestes ajudes a les associacions culturals, esportives, ONGs, clubs esportius, amb una quantitat de 900.000 euros. Des de la Regidoria de Joventut, en aquest cas, aquest pressupost recolzarà el Consell de la Joventut com un espai on totes les associacions juvenils puguin treballar conjuntament, debatre idees i proposar activitats variades durant tot l'any. Fruit de la col·laboració entre les associacions i la regidoria, seguirem editant la revista juvenil Alma Jove, que ja s'hi tenim ja el segon número, un medi obert d'informació i col·laboració, d'opinió, d'expressió i de comunicació fet per jovens i per a jovens. Se donarà continuïtat a les activitats del Dia Més Jove, del Festival Intifest, un festival de teatre entre instituts. Seguirem implicats en el projecte Ciutat Feliç i els joves seguiran podent sol·licitar el carnet jove al SIAC i rebre descomptes per les activitats que es facin. En l'any 2022 veuran la llum diferents programes dirigits a joves, com és el programa No esteu sols o No esteu soles, sessions de recolzament psicològic i la primera jornada de disciplina positiva amb Pedro García Aguado. I el projecte Resorgim Almassora, programa jove d'activació i creixement
personal, a més d'organitzar els cursos de la proposta guanyadora dels pressupostos participatius. Deixat al final la meva àrea de cultura, no parlaré de xifres, però sí que diré que amb aquest pressupost la mesura se situa a l'altura dels pobles del voltant. En definitiva, un pressupost històric per a un moment històric que alguns se volen borrar, en el que Almassora i els seus veïns es mereixen. Un pressupost per a combatre els reptes de la pandèmia que aposta pel creixement, un pressupost d'inversor social i de consens. Un pressupost que continua complint amb els objectius del Pacte de la Vila, un pressupost que enfila Almassora cap a la modernitat i el futur. Moltes gràcies. Gràcies a vostè, senyor Mollà. Senyor Agustí, té la paraula. Bé, moltes gràcies a l'alcaldessa. Molt bon dia a tots i a totes. Jo començaré per vostè, si li sembla bé, senyor Claramonte, i començaré per el final. Per al final, un poc de la seva intervenció, quan ha vingut, jo he entès a buscar quasi algun culpable al seu vot en contra a este pressupost. Jo pensava que veníem a parlar i a quantificar pressupost i no a quantificar reunions. No ens gaste d'excusa. Tota la sinceritat li ho tinc que manifestar. Si vostè avui aquí venen a mantenir una postura legítima, la que han triat, també és curiosa, perquè ahir la seva presidenta provincial en la Diputació manifestava l'abstenció als comptes provincials. Jo crec que vostès no sols se queden a soles aquí, sinó que se queden a soles pràcticament en un context en el que, conforme hem intentat, conforme sí que ha fet el portaveu de Compromís i també el meu company i portaveu de Ciudadanos, en quantificar uns comptes en els que vostès al final, doncs ja ho ha manifestat, venen a dir un no a aquests 43 milions en més de 17 milions d'inversions. I aquesta és la perspectiva. Més enllà de que jo sí que no entraré, que podria a manifestar que vostè ens dona una proposta el diumenge previ al dilluns que anem a dictaminar en comissió. Però com no vull entrar a la significació de reunions, jo crec que hem tingut sempre qualsevol possibilitat de sentar-nos a parlar, i així i tot també els hem avançat i ho vàrem fer en dos, en una reunió que no era de portaveus, sinó Claramonte, i després en una reunió que sí que era de portaveus, on vam ampliar aquesta informació. I li diré més, des d'una vessant política, quan el Partit Socialista en l'oposició ha vingut així a votar, no ha portat una esmena pròpia, i ha defensat el que és un document propi, però clar, per això n'hi ha que fer una feina diferent a la que vostès han fet, que és, a més d'añadir una sèrie de situacions que sí que pot ser, totes les propostes, li ho tinc que reconèixer, se fan en positius i segurament totes les propostes són factibles, però no se poden sumar, s'han de restar a alguna cosa, sobretot quan vostè ja té un document, i per això una esmena el que fa és proposar i restar. Vostès simplement han vingut a dir que nosaltres no acceptem i a manifestar un vot en contra, torna a repetir, hi ha un pressupost que creix un 23%. I si volguem o no analitzar quina és la realitat en aquest moment i quin és el context econòmic i polític d'aquest Ajuntament, crec que ho hem anat assenyalant al llarg dels últims anys, i conforme jo avui aquí sí que venia un poc a defendre els comptes, torno a repetir-li, un pressupost que quasi representa en inversions el 40% del seu total, i això sí que és evident que és una situació gràcies a Edificant. I ahir, senyor Beltrán de Compromís, jo li diré que nosaltres també estem molt satisfets del Pacte del Botànic, però que si en este pressupost està Edificant és perquè és una competència delegada per la Conselleria. Si no, no estaria en este pressupost i estaria en el de la Conselleria d'Educació, i per tant no estaria en els nostres comptes. Per tant, l'esforç en la gestió és evident que l'estem portant des d'aquí, i els números, evidentment, al ser una competència delegada, estan aquí. I a més veníem en la intenció de recordar-los o de fer un repàs al conjunt d'inversions que sí que és veritat, conforme ja hem explicat, se van arrastrant perquè les coses no són fàcils de fer, però en un pressupost en el que pràcticament des 17 milions d'euros, vora 8 i pico, dels que estan consignats per enguany, estan ja en obres o adjudicats. I això crec que representa també un dato prou significatiu del que són aquests pressupostos. Un pressupost que també, conforme d'alguna manera s'ha manifestat, i jo sí que evidentment no obviaré la circumstància perquè crec que també és important a la gent que ens pot veure o a la gent que ens pot escoltar,
de que per sèptim any consecutiu ho fem també absorbint qualsevol tipus d'increment de preus i per tant sense augmentar ni siquiera l'IPC ni augmentar ningun tipus de gravamen al que són els nostres veïns i a les nostres veïnes. Per tant, limitant aquesta pressió fiscal que venim d'alguna manera com un compromís electoral. Senyor Claramonte, aquest compromís electoral es va manifestar i estem defendent-lo. Mire, podem propiciar un debat en els pròxims 5 minuts, no sé el temps que me queda, evidentment encara tinc diferents qüestions tècniques del pressupost, però sí que m'agradaria, perquè a mi m'agrada fer-ho en les coses que m'he anotat, i vostès han fet hincapié els dos en l'increment o en sol·licitar un increment del plan d'empleo. El meu company ja els ha resumit la importància que té totes les polítiques d'empleo, que se resumissen en vora 1.600.000, vora 194 persones en els diferents programes se van a veure beneficiats d'aquesta política, per tant sí que crec que és un pressupost que resumís una aposta important. Però mire, 2012, tinc aquí els datos, en el moment en què hi havia una tassa de paro més alta, 2.900 en aquell moment veïns del nostre poble, el 24%, el plan d'empleo era 100.000 euros. I governaven vostès. Ara, en una tassa d'empleo menor, ens estan dient que 300.000 és la gran solució quan ja li estic dient que l'aposta d'aquest equip de govern està en ficar algo en valor que jo estos dies recordava perquè vam anar a visitar-ho en unes instal·lacions que en aquest moment estan pràcticament a una absoluta disposició dels diferents tallers d'empleo que ens vam trobar sense homologar. I aquesta també era una realitat en la que ens vam trobar i que afortunadament avui és possible i d'alguna manera és factible que aquestes polítiques d'empleo que també fomenten l'empleo, senyor Claramonte, pues siguin una realitat i els increments en les quanties, vostè també només té que anar sent a veure l'evolució dels últims anys. Per això li dic, i per no enganyar a ningú, sí que és veritat que el plan d'empleo de Almassora en alguns anys, en alguns, ha tingut 200.000 euros. Enguany torna a tindre 150.000, que és el compromís que aquest equip de govern també ha manifestat l'any passat. No ha tingut mai 300.000 euros en tasses estructurals de paro molt major que aquestes. I mire, per si li val, i després també, si tenim ocasió en segona intervenció, li farà alguna comparativa interessant respecte al que representa este pressupost respecte a l'últim pressupost del Partit Popular. Però per a que la gent m'entenga, i també me pareix significatiu, no per fer de menys a ningú, sinó per valorar en la justa mesura el que és este pressupost que possiblement, jo li ho puc reconèixer, no és la expressió real en termes econòmics d'Almassora, però sí que en aquest moment és la realitat absoluta en les inversions que estem executant, conforme ja li hem dit, d'aixòs més de 17 milions. Mire, un ajuntament com el de Borriana, que ja ha aprovat els pressupostos pel 2022, crec que la setmana passada, estan en 36 milions. I nosaltres avui, aquí, venim a presentar un pressupost de 43. I vostès diuen que no perquè ens ha faltat alguna reunió o alguna possibilitat de parlar. I això és realment la valoració política i econòmica que fa el Partit Popular. Li podria donar municipis, no tenen encara aprovats els seus pressuposts, i vostè evidentment m'haurà entès que estic donant-li referències poblacionals de municipis que inclús són més grans que Almassora. Valldosó, 2021, un pressupost aprovat de 35 milions, i nosaltres, torno a repetir-li perquè li quede clara la xifra, 43. I així no podríem parlar de Benicarló o de Onda, que ja té també aprovat el pressupost i que l'ha resumit en 33 milions, 10 menys que el document econòmic que nosaltres avui aquí els portem. Jo no sé si en segona intervenció dona lloc a parlar, no sé si alguna qüestió se me queda fora, però també, d'alguna manera, també per representar, sí que és veritat, en això coincidís, sempre que em porta un pressupost desequilibrat. Faig la broma perquè és algo obvi que el senyor Roger Beltrán s'empenya sempre en dir-nos i, home, evidentment, si no estigués equilibrat, difícilment seria que portarem a un document. I quan se pregunta, perquè crec que també és molt important, i si vol també en segona intervenció, perquè també tinc el dato i segurament ara no me dona temps a fer una comparativa clara, clar que part de les inversions les generem en préstec. Ja ho vam dir l'any passat, estem en un bon moment, hem aconseguit baixar l'endeudament d'aquest Ajuntament en termes que ens ha permitit per aquesta necessitat de finançar les inversions de DUCI, i aquests 2,7 i els 2,4 venen a resumir els 5 milions que d'alguna manera n'hi ha que equilibrar als 5 milions que ens donen els fons europeus,
i en una situació continguda de deuda viva que crec que és bastant assumible per aquest Ajuntament. I com ho fem? I ahí sí que d'alguna manera, perquè crec que el senyor Beltrán sí que tècnicament ha fet com sempre una enumeració de diferents qüestions que consten en el pressupost, pues en aquest moment en un augment important de transferències de l'Estat, que estan vora el 9-10%, això consta en els pressupostos generals de l'Estat, pressupostos que tampoc agraden a tots, però nosaltres en aquest increment sí. També, evidentment, estem d'alguna manera, tant les administracions com la Generalitat, com Diputació, estructurant el que és el fons de cooperació, que també ens està permitint estructuralment tindre ingressos, això és finançament local, i la incorporació, que si vol d'això doncs vostè ja m'explica també quina és la política que van fer, perquè enguany, després d'uns quants anys, podem incorporar l'ingrés de la tassa de faxa. Desgraciadament, en algun moment algú va pensar que era molt millor emportar-se-la tota un any i deixar durant uns anys, conforme hem tingut que patir, en aquest cas el senyor Beltrán, que també ha sigut regidor d'Hisenda, i jo mateix, pues aquesta situació que vostès van provocar. Pues bueno, enguany sí que estan i sí, acaba. I evidentment això també ens permetís equilibrar, tornar a repetir-li, augments importants en capítol 1, conforme s'ha dit, fonamentalment per la llei de serveis socials, i augments significatius també en capítol 2, sobretot també per alguns contractes com el de jardineria, que no es duplica, sinó que pràcticament passa a pressupostar-se en un inicial de contractació de més del 121% per damunt del preu que actualment tenim. Moltes gràcies, senyor Agustí. Per a la segona intervenció, senyor Beltrán, té la paraula. Gràcies, senyora alcaldessa. Des de Compromís vam presentar les propostes a este pressupost, incloent el projecte de la Casa de la Mar, un local per a fer activitats tot l'any i albergar serveis també necessaris per a la platja d'Almassora. També vam presentar un increment de 150.000 euros a aquest pla d'ocupació, que l'han dotat en 150.000 euros, i nosaltres volíem 150.000 euros més. Ja sí que se va dotar en un altre pressupost, 200.000 euros, com ha comentat el portaveu del Partit Socialista, però nosaltres volíem que se dotara més, 150.000 euros més enguany, i l'han deixat només en 150.000 euros. També hem demanat 20.000 euros per a joventut, per a donar continuïtat a aquest projecte de 40.000 idees, i hem demanat també 30.000 euros per a fer aquest tram de carril bici que enllaça pel carrer 9 d'octubre fins al nou circuit BMX, i també 60.000 euros per acabar aquest anell de mobilitat ciclista per completar tot i fer accessos als polígons en bicicleta. D'aquestes propostes no hi ha cap que ens hagin inclòs, el que sí que s'han compromès a possibles modificacions de crèdit per suplements de crèdit de remanents, incorporar l'estudi d'aquest anell ciclista o aquestes connexions ciclistes, i també diuen que aquestes ajudes a joventut es ficaran en els pressupostos participatius. Bé, des de Compromís estem sempre comissió rere comissió i plenari rere plenari en els que s'hi va molt endarrerit, ja que no s'estan complint els terminis establerts i els projectes previstos per al 2020, molts d'ells no s'han pogut fer i es van passar també al 2021 i del 2021 ara es passen al 2022. 10 projectes, per exemple, que van pressupostar al 2021, com poden ser valorats per un total de 731.000 euros, com pot ser la caseta de visitants del Torrelló, no n'han executat ni un euro, les de la platja tampoc, la millora de Fàtima tampoc, la millora de Pius 12 tampoc, en els projectes, la millora de Santa Quiteria tampoc, encara que l'han modificat per al 2021, perquè llevaran part de la senda verda i el ficaran al projecte de Santa Quiteria. La instal·lació de la pista BMX tampoc l'han executat en el 2021, el projecte del nou pavelló tampoc, l'obertura de la Mediterrània tampoc, la reparació dels gotes del pavelló tampoc, les corbes de Benafeli tampoc s'ha de fer res, la prolongació del carrer Alqueries, que se va ficar en una modificació tampoc, projectes com la compra dels terrenys del Serrallo, que el 2021 el van dotar de 500.000 euros i sols han utilitzat 24.000 euros, la millora d'aquest passeig vora Riu, que està pressupostada en 516.000 i sols havien gastat 47.000, i per aquest canvi de projecte també a última hora que el ficaran per a fer el mirador de Santa Quiteria. La segona fase de la vila, 430.000 euros, des que havien de fer 250.000 i sols han gastat 75.000 euros.
o el projecte de rehabilitació o ampliació de l'Auditori Municipal, 625.000 euros, pressupostats íntegrament del 2021 i sols s'han utilitzat 227.000 euros i no hem vist encara cap actuació en aquest projecte. O l'anell Febre de 200.000 euros, pressupostats també íntegrament al 2021 i sols s'han utilitzat 2.400 euros. Un altre projecte passat per al 2022. O el projecte d'adequació de l'aula informàtica, 222.000 euros, que havien de fer 200.000 euros al 2021 i sols han fet 74.000 euros. 60.000 euros també de millora de la mobilitat ciclista per al 21 i sols han executat 3.000 euros, que passen tots al 2022. El projecte de la reforma de l'edifici de la policia, valorat en 584.000 euros, que l'havien pressupostat en el 2021 300.000 euros i sols han utilitzat 5.800 euros. Un altre projecte que passa íntegrament al 2022. O el projecte de l'Avinguda de Castelló, 677.000 euros, que també estan enrededit, 37.000 euros van gastar i 75 euros pressupostats al 2021. Això és un problema, ja que hi ha un termini al 2023, al final del 2023, que tots els projectes d'UCI han d'estar finalitzats per aquesta data i dubtem que s'arribi a temps per poder completar tots els projectes previstos en les expressions d'interès de l'EDUCI i perdrem aquesta part de diners que venen d'Europa. I estem dient des de fa molt de temps, tot un any, advertint-los que han de posar-se les piles i que no veiem que avance res. Respecte al trinquet, per fi sí que veurem acabat aquest projecte i podem gaudir d'una instal·lació tan desitjada per al Club Pilotaire i per als veïns i veïnes d'Almassora. També projectes que avancen, els projectes que més avancen són els projectes del Pla Edificant, que porta la Conselleria d'Educació, com ja s'ha comentat, són el Col·legi Ambaixador Beltrán, Santa Quiteria i Álvaro Falomir, projectes que faran créixer l'Almassora i que són, com han comentat, que porta la Conselleria, que porta Compromís, qui és qui fica els diners, en què la delegació de competències i tot el treball el fa l'Ajuntament d'Almassora, però els diners es fica a Conselleria. I projectes que s'ha de dur endavant l'Ajuntament estan molt enredadits, com estem insistint sempre, i n'hi ha que posar-se les piles. Han augmentat la despesa corrent, han augmentat la despesa de personal, han augmentat el deute de l'Ajuntament. La majoria de les inversions són les que subvenciona la Generalitat Valenciana i Europa i sols utilitzen 400.000 euros de recursos ordinaris de l'Ajuntament per finançar aquests 17 milions i mig d'euros d'inversions. Encara que no hagin inclòs cap de les propostes en el pressupost inicial, en aquest pressupost de les que nosaltres hem proposat perquè adheriren a aquest pressupost, nosaltres no anem a donar l'esquena a aquests projectes subvencionats per la Generalitat Valenciana i Europa. I molts d'ells són projectes que van ser dades de compromís a l'anterior legislatura. Senyor Beltrán, se li ha acabat el temps. I que faran créixer Almassora. Per això votarem abstenció a un pressupost que per part de l'equip de govern està poc treballat i com el de l'any anterior dista molt de la realitat. Moltes gràcies, senyor Beltrán. Senyor Claramonte, per a segona intervenció. Sí, mire, señor Agustí, no es un tema de números de reunions, és un tema de voluntat de fer les coses. I és un tema, a més, de creure's el pressupost que vostès presenten, no en quant a que siga rècord, no en quant a les inversions que presenten, sinó a que ens creguem que tinguin capacitat per a gestionar-ho, cosa que últimament, en els últims 3 anys, no han demostrat que siga així. Mira, me resultava curiós, m'ha passat l'altre dia una foto d'un articulet, o el vaig veure jo directament en la pàgina web de l'Ajuntament, no sé si va ser ahir o després d'ahir, en la que se parlava ja d'estos pressupostos i concretament vostè, ho fiquen en boca seva, jo no vull dir que ho hagi dit vostè, diu que el que no està en el pressupost no existís. Els LEDs en l'any 2019, en l'any 2020, en el 21, ara pel 22, l'any passat no estava al carrer d'Alqueries, de moment va tornar a estar, després ha tornat a eixir del pressupost, vull dir que el que no està al pressupost no existís és un tema prou relatiu. I després vostè vol fer-nos passar per la llei de l'embut, l'ample per vostès i l'estret pas de més. Li llisc. En quant al que vostè m'està dient que ens estem oposant o votant en contra del pressupost, nosaltres tenim motius fundamentats per a dir no a este pressupost. És perquè creiem que era un moment oportú, este any que comença una nova legislatura, per haver consensuat el pressupost d'entre tots. Són paraules de l'alcaldessa.
però claro, ara està governant, antes estava en l'oposició, i en aquest pressupost vostès van votar en contra. I és qüestió de creure's el pressupost, perquè també en paraules de l'alcaldessa en l'any 2011 i després van votar en contra vostès del pressupost d'IA. El pressupost està molt bé, el que volem veure després és que tingui reflexió en la liquidació. Que les despeses i els ingressos s'acomoden als números que ara estem fent. Per un costat volia dir això. Per un altre costat m'ha resultat molt curiós veure com el senyor Mollà llegia, i per això li diria jo que vostès ara tenen el vot que han buscat, que és el nostre vot en contra, i és el vot que vostès voldrien, i ara després parlarem d'això també. Perquè ha vist que estava llegint i no apartava la mirada del paper quan deia que era un pressupost rècord i que el PP volia esborrar-se d'este pressupost rècord. Entonces jo pense que el que anem a votar en contra vostès ho tenen més que assumit. I anem una miqueta més allà. Tal vegada que s'estan allunyant de la postura de la Diputació són vostès. Ja li dic que no és qüestió de números, però allí han tingut fins 5 reunions prèvies. 5 reunions prèvies per a consensuar els pressupostos de la Diputació. I totes les propostes del grup municipal popular, la gran majoria han sigut acceptades i tenen un compromís ferm per a la incorporació de remanents del pressupost de l'any 2021. Però tot això, quan vostè ens passa un missatge de WhatsApp, també no ho tenim que creure, perquè, miren, això és l'any 2017, maig del 2017. El Masora reclama 27.800 euros per arreglar camins deteriorats que vostè ens dia que podien incorporar els pressupostos a l'incorporar els remanents dels pressupostos d'enguany per l'any que ve, però és que és el que li dic, m'ho tinc que creure, perquè així el que seria és el següent, que anaven, perquè me van entrar vostès perquè parlarem els tècnics, i això sé jo de primera mà, no? Perquè s'arreglen les cunetes del camí Benafelí i del camí Esclots. Y en la nota de prensa diu: la duración de las reformas para las que el equipo de gobierno reservará fondos propios si la Consellería de Agricultura declina la subvención está estimada en 2 setmanes. Això és de maig de l'any 2017. El dilluns passat, en comissió informativa, nosaltres vam presentar les nostres propostes i les vam enviar el diumenge per la nit, perquè el dissabte que anava a enviar-les jo, és fin de setmana, jo entenc que ningú les mire, i el dissabte un membre del seu equip de govern me va dir que era el mateix presentar-les el dissabte d'espera, com és lògic, que el dilluns de matí, perquè les veurien el dilluns de matí. El dilluns passat, en comissió informativa, es van presentar les nostres propostes i es van dir que les mirarien i que al llarg de la setmana parlaríem, senyor Agustí, això ho va dir vostè. Es va dir que parlaríem, i este parlaríem s'ha convertit en un missatge de WhatsApp d'ahir de vespre a les 6:15. Mire, cadascú actua com vol, de veritat, però de conforme es fan les coses es dedueixen unes altres. Personalment no me pareix la millor manera d'intentar parlar. Consensuar, posa-li vostè el nom que vulgui, per a vindre al matí següent al plenari en una posició de vot diferent a la que he comentat. Per això els he dit, entre altres consideracions, que tindran el vot que han buscat. I com el vot en contra a vostès va bé per a fer demagògia, demà faran demagògia, esta espera probablement faran demagògia, són vostès grans expertes en este aspecte, vaig adelantar-me a un tema que trauran vostès, perquè jo no tindré una altra intervenció, i m'agradaria adelantar-me a lo que trauran vostès demà en premsa i en redes socials. Per a demà vostès, a través de la seva responsable de premsa, responsable de premsa d'este Ajuntament, recorde i reitere, d'este Ajuntament, no del Partit Socialista, d'este Ajuntament, la seva nòmina va encapçalar per el CIF de l'Ajuntament. I si no en premsa, i si m'equivoque m'alegraré, però crec que no fem demagògia de lo que no recolzem en el vot en contra. I diran que si estem en contra de l'educació, que no recolzem el medi ambient, que si la joventut i l'esport no ens importen, etc. Pues bé, mire, unes consideracions a aquest respecte ja van. I com els he dit en anterioritat, en 2018 es van votar a favor del pressupost per al 19. I en 2020 es va abstindre l'aprovació del pressupost del 21. Vostès, el grup municipal socialista en l'Ajuntament d'Almassora y Compromís, 3/4 de lo mismo, mai han votado a favor de un presupuesto cuando han estado en la oposición. Mai. Señor Claramonte, se le acaba el tiempo. Desde 2003 hasta 2014 no se van a abstenir en 2008 i jo mai diria que estan en contra de res de lo que vostès van votar en contra dels pressupostos. Es van fer construcció i manteniment de col·legis, jo no diria que estan en contra de l'educació. Es va construir diferents espais esportius com la piscina coberta, el camp de Boqueres, el José Manuel Pesudo. No van votar a favor dels pressupostos i jo mai diria de vostès que estan en contra de l'esport base o de l'esport popular.
es va fer la depuradora municipal, els col·lectors de la Galaia, estacions de bombeig. En contra vostès van votar d'aquests pressupostos. Jo me diria que vostès estan en contra de la millor salubritat dels veïns del poble. Moltes gràcies. Senyor Moya, té vostè la paraula. Moltes gràcies. Bueno, pues definitivament me tocarà pagar la cervesa al senyor Sánchez Agustín, perquè fa un moment m'agradaria apostar que el Partit Popular, pues, per coherència i per apoyar el futur del nostre poble, pues, s'estendria, però bueno, evidentment estic enganyat. Sabeu que venen eleccions pronte i n'hi ha que fer oposició. Sí, senyor Claramonte, el dia 29 de novembre es van reunir els portaveus, el dia 1 dimecres van portar a través del senyor Sánchez Agustí, va donar més informació, els senyors de Compromís van enviar un correu electrònic a 2 dies i un equip un partit polític que se suposa que vol estar en el govern no nos va presentar esta folleta. Esta folleta n'hi ha així pues, 6 projectes que des del 2003 poden estar ficats en el pressupost. Del 2003. Ai, és cert o no és cert? Jo m'equivoqué, però que el conveni en la comunitat de regants se pot firmar, la base d'acumulació també, a parlar dels tècnics, a veure si està la solució, evidentment, això no és. L'alumbrada de la zona de la ciutat d'Ellit, si la primera grava s'ha fet fa 25 anys. Evidentment, són projectes que vostès haguem pogut fer quan vostès governaven i no s'han fet. Aquesta és la realitat. En quant a Compromís, li vam comentar que el tema de la partida per a l'àrea de joventut, evidentment, estava ja contemplat en els pressupostos i així ja estan, en la revista que anem a editar este mes, ja estan contemplats els pressupostos i ara se diuen AJA, no se diuen 4.000 idees, ¿vale? Evidentment també van comentar de que passaríem aquestes propostes seues a la Comissió de Mobilitat per introduir-les dins d'aquest plan de mobilitat i ho estudiaran i evidentment quan vinguin els remanents s'estudiarà i evidentment se faran. En quant al plan d'empleo, pues, el meu company ha donat una xicoteta de paper. Nosaltres, com a govern del Partit Popular, ha fet un esbós el meu company Agustí, de Partit Socialista. En l'any 2011, en 2.800 parades hi havia 200.000 euros. A l'any següent, 2.900, quasi 3.000 persones parades, 100.000 euros. Aquest Ajuntament, el 2014, el govern del Partit Popular va invertir en polítiques d'empleo i de formació 195.000 euros. En l'any 2015, 643.000. En l'any 2016 van canviar el govern 600.000. En l'any 2017, 521.000. En l'any 2018, 1 milió d'euros. En el 2019, 1 milió d'euros. En el 2020, aquest equip de govern, 1.930.000 euros en polítiques de formació i d'ocupació. En el 2020, 1.900. En el 2021 acabarem en 2 milions d'euros dedicats a la formació i a l'ocupació. Van contratar en l'any 2020 149 persones per ajudar-los a eixir de l'atur. En l'any 21 ne portem ja 179. Este final d'any, el dia 28, que contratarem a 35 persones per al nou taller d'empleo. Calculem que hi haurà una aportació de com a mínim 1.600.000 euros per a polítiques d'ocupació i per fomentar la contratació de persones. Evidentment, creiem que és un pressupost inversor que arriba a totes les parts del nostre poble, parts molt abandonades com a Santa Quiteria, que no s'ha fet pràcticament res. Nosaltres hem començat a fer i Mirador i ja per una vegada pues, aquella piscina que està oblidada de fa molts anys i que molts veïns sempre reclamaven i que al final pues, no s'ha pogut fer res, pues, ja desapareixerà de la nostra vista. En la playa pues, sí, invertirem 2 milions d'euros pràcticament en la compra de terrenys, és a dir, evidentment haguem pogut córrer més, però jo recordo ara mateixa des del 2006 que estan en premsa que la pantalla verde que ja va, han passat 15 anys, res de res. Treball no cap, ha tingut que fer tot aquest equip de govern. Destinarem enguany en la pantalla verda
no sé, jo crec que els nostres tècnics han estat quasi un any treballant per a comprar els terrenys. Si fos tan fàcil ja serien comprats, i vostès no han comprat ni un metro. El 2006 estava el senyor Casanova en premsa. Bueno, la biblioteca està allí. Jo soc conseller des del 2019. Evidentment, han fet un treball i estan fent des del Departament d'Urbanisme. L'avinguda Mediterrània, doncs anem a contractar una empresa perquè inicie el procediment d'expropiació per a comprar els terrenys i obrir la Mediterrània. Hasta ara ningú ha ficat ni un euro, nosaltres n'hi ficarem. Però bueno, això són voluntats, això és veure el Gold Play o el Gold 8. Nosaltres veiem el Gold Play. Evidentment, tot el que fem, evidentment, és per l'estat del nostre poble. Com he comentat, n'hi haurà obres en la zona de Fàtima, en la zona de Corell, en la zona de la playa, en la zona de tot el poble n'hi haurà obres. Per tant, crec que és un pressupost inversor i me sap mal que vostès pues, no se sumen a este carro, perquè crec que quan acabi la legislatura, evidentment, el Almassora pues, tindrà el respecte, pues, tindrem escolatges ja executats. Evidentment que escolatges es paga a conselleria. És que no li faltava això, que es paga a l'Ajuntament. Evidentment, els nostres tècnics pues, dediquen esforços a la licitació, a la redacció, al control de les obres. Evidentment, l'únic que fa mal fàcil el que és, senyor Roger, agarrar el boli, filmar i ahí estan els diners. Però la competència és seua. Senyor Moya, se li ha acabat el temps. Per tant, evidentment, cada un té que fer les seves competències. I els diners venen d'on venen. El que té la competència té que pagar. Però resulta que, com no sabem si és per incompetència o perquè no sabem fer-lo, resulta que han vingut els ajuntaments perquè facin escolatges. Però, en definitiva, un pressupost inversor i per a la creació d'empleo. Moltes gràcies. Gràcies a vostè, senyor Moya. Senyor Agustí, la segona intervenció. Sí, moltes gràcies. Jo intentaré ser breu perquè crec que al final tampoc hem fet un debat del pressupost com jo pensava que anàvem a fer. Senyor Claramonte, jo no sé si és un consell o simplement una consideració. No patisca tant dels titulars de premsa. No estiga tan pendent d'això. No. Estiga més pendent d'interpretar... No, es dona igual, dels titulars de premsa no estiga tan pendent i tan nerviós. Vull dir, deixa'm acabar el que vaig a dir. És a dir, no estiga tan pendent d'això. Estiga més pendent d'interpretar la realitat, i la realitat és la que intentem fer-li veure en les dificultats que nosaltres quan caminem, doncs evidentment ne topetem. Això per un costat, no? Per l'altra consideració que vostè fa, jo sincerament vull dir, jo no l'he vist molt convençut en el no. Ha buscat moltes excuses, però realment no el veig convençut de votar que no, ha tingut que fer 1000 explicacions de si nosaltres no havíem recolzat, si sí havíem recolzat. Jo li ho he dit, té tota la legitimitat a votar el que vulga. Respecte a, sí que em dóna compte, sí que crec que és una qüestió de quantificació de reunions i no em compte el que passa en Diputació, perquè li ho puc dir de primera mà i a més el seu grup registra anticipadament propostes, no les presenta un dia abans de dictaminar i s'ha treballat de manera diferent. Segurament per part de tots, què vol que li diga? Si vostè d'avui aquí, simplement per votar que no, se'n va satisfet que jo li pugui reconèixer que ens podíem haver sentat una reunió més, doncs mire, busqui vostè el titular de premsa i diga que el senyor Agustí és el responsable de que el Partit Popular vota que no a este pressupost. Jo no vaig a fer més incapeu ni aquí li facilitem la informació ni com la facilitem, ja li he dit la facilitat que tenim i vostè, la veritat és que jo això sí que ho lamente, que sap que en qualsevol moment, en qualsevol crida, en qualsevol aspecte, jo el dilluns els vaig dir, articulareu la proposta en forma d'esmena. És que si jo no envio un WhatsApp no envia ningú res. Ningú, ni per comentar, ni per registrar. No, però és que, home, no, li vam dir no. No, li vam dir no perquè allí se va intentar explicar, igual que van fer les del compromís, diferents qüestions, jo els vaig manifestar, bueno, de qualsevol manera, si l'aneu a mantindre tindríeu que buscar la línia de finançament. És que no ho sé, és que a més de reunir-me, si vol la pròxima vegada li faig jo l'esmena. Si li va bé. Si li va bé, però crec que tampoc segurament és el camí, no? Respecte al pressupost jo no vaig a fer més incapeu, sincerament, perquè al final crec que el debat ha sigut prou per part de tots, per part meva segurament també, però crec que ha aportat moltes coses. Jo us intento dir que en este pressupost, i això és un dato constatat, i si vols l'eix numèricament totes les línies d'inversions, des de 17 milions, més de 8 estan executant-se. I això és una realitat. Senyor Beltrán, jo de veritat,
Li ho agraïs perquè estic segur que vostès ho fa més des del punt de vista de l'advertència que no de la voluntat de que no siguem capaços d'executar el finançament de l'UCI. Això estic absolutament segur que ho fa des d'aquesta vessant i li puc assegurar que nosaltres també estem fent tots els esforços per fer possible això, més edificant que se va creuar després d'aquesta situació en algo que també estem intentant donar-li resposta. Senyor Claramonte, li faré una pregunta. Sé que no me la pot contestar, però d'alguna manera la deixaré un poc en l'aire, perquè vostès, a més de criticar la rentalització i la dificultat i que no podem tirar endavant, crec que vostè no estava molt d'acord en el contrat marc que van treure per a poder ser capaços. Algunes manifestacions, també en premsa, jo recordo dient que privatitzaven. Això ho va manifestar vostè, ahir sé, acord marc que ens ha permès, clar que ens ha permès, executar el que estem executant i tindre els projectes que vostès a més saben que s'han anat presentant per la regidora d'Urbanisme i que tots entenem estan en el pla de contratació, estan en el pressupost. I per això les meves afirmacions en la presentació d'aquest pressupost, clar que sí, perquè independentment de que jo pugui reconèixer que en més d'una ocasió no s'ha pogut executar, és una obvietat. El que no està en el pressupost no existeix i si vol la segona part, que no sé si apareixia reflectida en aquesta nota de premsa, el que està en un pressupost i no s'executa, doncs evidentment no val per res. I aquestes dues coses són les que jo vaig dir i aquestes dues coses són les que jo crec i en aquestes dues coses són les que treballem. Però quan jo li diria que interprete menys els titulars de premsa, interprete més la realitat, simplement vull dir-li que en aquest moment, per un context, nosaltres tampoc tenim la vareta màgica. El que hem fet possible és aconseguir finançament. I en aquest cas, tant d'edificant com de l'UCI. I això se significa en algo que jo crec que els veïns i les veïnes d'Almassora estan veient. No crec que n'hi hagi ninguna persona en el poble, tot el contrari. Jo no sé, vostès en qui parlen, dins de la seva legitimitat, que no te pugui reconèixer que Almassora està en obres, i això és una realitat. Jo sé que aquesta realitat a vostè no es pot agradar, però sempre he dit que és molt millor que a mi tindre una posició seriosa si se vol governar que no ha de fer més manifestacions si d'alguna manera hem tingut més o menys dificultats en escoltar-nos. I les seves propostes, jo no vull valorar-les, però sí que és veritat, conforme ha manifestat el meu company, n'hi ha algunes que evidentment les han anat arrastrant. Jo simplement me quede en la idea de que crec que tampoc substancialment, ja li ho he dit, les seves propostes totes poden ser assumibles, però al final un pressupost, com també vaig dir en la presentació, jo sé que vostè segurament íntegrament no sé les intervencions, tampoc té per què fer-ho, ja li dic jo que tampoc resulten excessivament per a que vostè pugui perdre el temps en aquesta circumstància, però un pressupost és una magnitud finita, no infinita. I això sempre ho repetís sempre que faig alguna intervenció, i per tant en algun moment hem de prioritzar, i tenim dificultats. El senyor Beltrán ho va assenyalar, jo crec que inclús ha fet més debat polític i tècnic ell, acabem seguir, senyora alcaldessa, quan ha manifestat que del recurs ordinari destinem només 400.000 euros. És que això són les dificultats, senyor Beltrán, per això estem en una situació de préstec, perquè s'està fent molt difícil incrementar el capítol 1, incrementar el capítol 2, fer front a 5 milions d'euros, que és el que ens correspon a totes les inversions de l'UCI, voler generar altres dinàmiques, com puguen ser les d'empleo i totes les que tindríem que tornar a tindre un altre torn d'intervenció, sense pujar ingressos. I així i tot, ho he intentat explicar, i simplement ho pinzell i acabe, ho podem fer via un increment en transferències, via un finançament de les entitats, conforme ja li he dit, de Generalitat i de Diputació, i també la incorporació en guany d'aquests 400.000 euros. I aquesta és la situació, no en tenim altra. Jo sempre dic el mateix, màgia no sabem fer-ne, crec que és un bon pressupost, lamento en aquest cas la postura del Partit Popular, respecte la teva legitimitat de votar en contra i agraeix en aquest cas l'abstenció de Compromís. Moltes gràcies. Moltes gràcies a vostè, senyor Agustí. Anem a passar a la votació. Vots a favor de l'aprovació del pressupost de 2022. Vots en contra. Abstencions. Queda, per tant, aprovat. Anem a passar ara al següent punt, que és l'aprovació de la modificació de la plantilla IRPT de 2021. Per a torn de paraules, té la paraula el senyor. Gràcies, senyora alcaldessa. Bé, respecte a aquest punt, se va convocar una mesa negociadora i se van donar explicacions en aquesta mesa negociadora i ve donat per aquest Real Decret
decret 14/2021 que el que fa és reduir la temporalitat de les places que tenim així a l'Ajuntament que no són laborals fijos i fer-los laborals fijos, i són 9 places en concret que ens pareix bé des d'aquest grup municipal i el nostre vot en aquest cas serà favorable. Gràcies. Gràcies a vostè, senyor Beltrán. ¿Alguna intervenció més? Senyor Moyà, té la paraula. Moltes gràcies. Bé, tal com ha comentat el meu company, el senyor Beltrán, en la passada taula de negociació se va introduir arran de la llei del decret 14/21 els remedios urgents per a la reducció de la temporalitat en l'empleament públic, i en la qual tenim 9 treballadors que estan en una situació de treballadors temporals, i entonces arran d'este Real Decret van considerar que era interessant incluir-los dins de l'oferta pública de l'any 2021. Tal com he dit, van estar presents tant el Partit Popular com Compromís en aquesta taula de negociació, i s'han donat les explicacions adients i s'ha aprovat per part de tots. Moltes gràcies. Moltes gràcies a vostè, senyor Moyà. Per a segona intervenció, no n'hi ha segons intervencions, passem a la votació. Vots a favor de l'aprovació de la modificació de la plantilla IRPT de 2021. Queda, per tant, aprovada per unanimitat, i anem a passar al punt següent, que és l'aprovació de la plantilla i la RPT de 2022. ¿Algún regidor o regidora? Sí, senyor Beltrán, té vostè la paraula. Gràcies, senyora alcaldessa. Bé, en aquest punt, l'aprovació de la plantilla i la RPT 2022 és essencial per a l'aprovació del pressupost, perquè n'hi ha que dotar les places per a pressupostar-les, i va passar per la mesa negociadora, se van analitzar plaça per plaça totes les places que tenien que incorporar al pressupost, i bé, algunes, per exemple, se van modificar per qüestions tècniques de concurs i tal, però en definitiva les altres la mesa negociadora els va aprovar favorablement. Les més cridaneres eren en aplicació d'aquesta llei 3/2019 de Conselleria de Polítiques Inclusives, que per poder rebre les subvencions que dictamina esta conselleria per a subvencions de serveis socials, se tenen que dotar aquestes places, i és convenient que l'Ajuntament ha vist convenient per adaptar aquestes subvencions a crear aquestes places, i nosaltres ens alegrem en aquest sentit. Altres places, per exemple, que se reestructuren, són places per jubilació, que se tenen que adequar al que se vol en aquesta RPT, i bé, en definitiva nosaltres veiem favorable perquè la mesa negociadora així ho va considerar, i el nostre vot serà favorable en aquest sentit per aquesta aplicació també en aquesta llei 3/2019 de la Conselleria de Polítiques Inclusives, que veiem molt interessant i molt important per a aquest Ajuntament. Gràcies. Gràcies a vostè, senyor Beltrán. ¿Alguna intervenció més? Senyora Rovira, té la paraula. Gràcies, senyora alcaldessa. Bé, nosaltres també, per supost, estem d'acord en esta aprovació d'esta plantilla per al 2022. També vam estar en la taula negociadora. Com bé ha dit el company, se va negociar alguns dels llocs, i destacar, també volíem destacar els nous llocs de treball que se crearan als serveis socials per a complir la llei 3/2019 que exigís la Conselleria de Polítiques Inclusives per a poder optar a les subvencions. Per tot això, nosaltres el vot nostre serà favorable. Moltes gràcies, senyora Rovira. Senyor Moyà. Moltes gràcies. Gràcies a tots per votar a favor. Explicar que en aquesta taula de negociació se va fer un poc densa, de fet se va fer un poc llarga, però al fi i al cap van arribar a un acord en els sindicats, i
se va fer un poc una reestructuració del departament, s'ha creat una plaça, diguem, de la jefa d'àrea de serveis a les persones, que serà la que, diguem, coordinarà tots aquells departaments que fins ara són unipersonals i altres departaments de la casa. En el departament de secretaria, donat que han hagut 2 jubilacions, s'ha reforçat, donat que és un departament, sobretot el de contratació, que està assumint avui en dia un volum gran de treball. És dir, teníem com a exemple, de l'any 2015 teníem 1.400.000 euros d'inversió i ara estem tenint l'any 22 18 milions d'euros d'inversió, però el treball d'aquests departaments s'incrementen. També, com diem, n'hi ha que complir la llei de la Conselleria de Polítiques Inclusives, per tant s'han incluït dins de l'RPT i gràcies per el seu recolzament. Moltes gràcies. Gràcies a vostè, senyor Moya. Per a segona intervenció, no hi ha segones intervencions, passem a la seva votació. Vots a favor de l'aprovació de la plantilla i l'RPT 2022. Queda aprovada també per unanimitat, moltes gràcies. Passem al següent punt i últim, que és el 105/2021, que és la proposició per a informar favorablement la revisió de les tarifes de subministrament d'aigua potable i clavegueram municipal per a l'exercici 2022. Donat que és una proposició, votarem en primer lloc la inclusió del punt en l'ordre del dia. Vots a favor de la seva inclusió. Queda inclòs per unanimitat. Passem ara al fons. Alguna intervenció? Senyor Beltrán, té vostè la paraula. Gràcies, senyora alcaldessa. Bé, és una petició de la concessionària d'una revisió de les tarifes perquè veuen que per a la continuïtat d'aquesta concessió, perquè tinguem un equilibri, se tenien que pujar les tarifes i l'enginyer municipal informa favorablement al respecte d'aquesta pujada de preus. Nosaltres, com és un tema de contracte, el nostre vot serà abstenció respecte a aquest punt. Gràcies. Gràcies a vostè, senyor Beltrán. Alguna intervenció més? No hi ha cap... Sí, senyor Agustí, té vostè la paraula. Sí, simplement un poc la consideració ja l'ha feta el portaveu de Compromís, dir algo que evidentment tots sabem, però que nosaltres l'únic que fem és l'informe favorable, després és la comissió de preus la que definitivament, a la vista en aquest cas d'aquest informe favorable que fa el plenari, és una revisió de tarifes. És evident que sí que estem en una situació, en un IPC, i per tant es va suposar un increment en el preu, però evidentment conforme ja s'ha manifestat és per d'alguna manera restituir el que és l'equilibri financer o econòmic de la concessionària. Gràcies. Gràcies a vostè. Segon torn de paraula. No hi ha dos segons torns. Passem a la seva votació. Vots a favor d'informar favorablement la revisió de les tarifes de subministrament d'aigua potable. Vots en contra. Abstencions. Queda, per tant, informat favorablement i d'esta manera alcem la sessió. Moltes gràcies a tots.